Posant a prova el català dels voluntaris de Cocat. Què és una maduixa? Strawberry. Bé. Què és un esquirol? Esquirol. Què és un calaix? Oh, help. Calaix? I don't know either. No, però... Calaix. És un cajón. Ah, lladre. No, un cajón. Ah, vale. Què és una aixeta? Planta? Water, I don't know, shower. Ducha. És el grifo. Però és difícil. Sí. Què és? Així. Què és fer la migdiada? Midday.